El terrassenc Carles Diego Ferrús, més conegut com a Charlie Diego, periodista, locutor de ràdio, presentador i guionista de televisió, ha navegat aquest matí de dilluns al programa El Submarí de la Ràdio Municipal, pilotat per Mariona Tomàs. Ha vingut a presentar el seu llibre Gràcies per la música, memòries d'un locutor d'èxit, que resumeix la seva trajectòria professional dels 16 als 27 anys a diferents emissores del país. Un llibre en forma de memòries, ple de vivències i de sensacions per a totes aquelles persones que han gaudit amb la música dels anys 70 i 80 del segle passat. Gràcies a la música jo crec que és un títol que està entenent tothom perfectíssimament i que també és un homenatge a ABBA. Hi trobes molta música dels anys 70 i 80, grans èxits nacionals i internacionals. Tots els artistes que he arribat a conèixer, des de Romina Power i Albano fins a Roger Hodgson de Supertramp, o Rocío Jurado, o Rocío Dúrcal, o Mecano, o la nena Nica Costa, trobes tot això. El llibre està explicat en primera persona i apropa el lector a un munt d'anècdotes. El pròleg és d'Albano, la biografia de Pablo Abraira i l'epíleg de Janet. L'autor presentarà el nou títol de Pagès Editors dijous a les 7 de la tarda i a la llibreria Abacus. La trajectòria com a presentador i guionista de televisió serà un altre llibre, avisa Diego. Les meves primeres entrevistes van ser a Terrassa,